Benvinguts a la sala Moragues. L'acte està a punt de començar. Us preguem que desconnecteu els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Us recordem que no és permès de fer fotografies ni cap tipus d'enregistrament. Moltes gràcies. Bé, benvinguts en el Denominació d'Origen Europa. Aquest és el títol que quan Antoni Soler, que és el comissari dels actes del Tricentenari de Barcelona, em va oferir la possibilitat d'ajudar-lo a tirar endavant aquest cicle, vam decidir posar-li aquest nom sabent que quan sortíssim d'aquest cicle no sabríem exactament què vol dir Europa en aquests moments, avui, quan parlem d'identitat. Però és més que pertinent plantejar-nos això quan el marc en el que nosaltres, el marc de referència en el que nosaltres ens movem ara i fa 300 anys és Europa. Recordem que el que estem celebrant durant aquest tricentenari, la Guerra de Successió, és també un esdeveniment que situa Catalunya al bell mig d'Europa en la discussió no únicament d'un enfrontament militar, sinó també de models de governança, d'una situació entre corones i dominis territorials. Aquesta qüestió sortirà avui mateix durant la conversa que mantindrem avui amb la professora Cània i el professor Bauman. Però deixeu-me fer-vos una prèvia. Avui mateix, si escoltem el que està passant a Europa, el que es discutirà durant aquest cicle, durant els 5 dijous que ens trobarem aquí, és precisament el cor de la discussió europea. El que està passant a Crimea, que avui el Parlament ha decidit que farà un referèndum per confirmar allò que el Parlament ha decidit, que és anexionar-se a Rússia i abandonar Ucraïna, és una discussió sobre sobiranitat, sobre sobirania i sobre integritat territorial. Aquesta és una qüestió que té tot a veure amb la identitat, amb el sentit de pertinença, amb si els ciutadans d'un país se senten o no d'acord amb el marc que els hi ha tocat viure, i per tant estem al bell mig del que ens està passant també a nosaltres. Per tant, ens semblava pertinent, quan vam plantejar aquest cicle, demanar a diversos intel·lectuals d'arreu d'Europa, de moltes procedències i de trajectòries diferents, que ens ajudessin a reflexionar sobre els valors del que en diem la identitat europea, sobre el concepte d'estat-nació, avui, sobre el que el professor Bauman denomina un dels experiments més avançats, que és precisament la Unió Europea, per superar les fronteres, diguem, dels estats globalitzats. I aquesta reflexió que avui farem amb el professor Bauman i la professora Cània, la setmana vinent vindrà Susan George, Saskia Sassen, com sabeu, i així durant 5 dijous d'aquest mes de març i el 1 d'abril. Què passarà? Que quan acabeu tindreu la sensació que no us han donat una recepta, perquè no hi ha una recepta. El que hi ha són tot un seguit de reflexions que tenen molt a veure amb el que ens està passant ara, però també el que ens va passar fa 300 anys, del qual aquestes pedres del Born Centre Cultural en són testimoni. Per tant, engegarem. La dinàmica d'aquestes sessions serà la següent. Jo he pactat amb el professor Bauman, que és molt tossut, ja us ho dic, m'ha fet seure al mig, jo crec que ell hauria de ser aquí, però és tossut. El professor Bauman i la professora Cània mantindrem una conversa amb ells sobre les qüestions a les que ara m'estava referint. No farem preguntes després, volem que aquest respectar bé els temps del que ens hem compromès a fer amb el professor Bauman, que és una hora i mitja com a màxim de sessió. I ja espero que sigui interessant, jo intentaré fer aquesta conversa amb ella en anglès, vosaltres tindreu la traducció i la professora Cània ens aportarà, que la coneixeu menys, ara us explicaré el perfil, moltes qüestions que tenen tot a veure amb el concepte d'identitat en relació precisament al concepte de ciutadania també. I per tant, això ens ocuparà avui. Abans de començar, vull agrair molt especialment a la Bel Alícia, que m'hagi ajudat a muntar aquest cicle, sense ell això no hauria estat possible, i a l'Albert Mercader, que han estat al meu costat treballant i documentant aquestes sessions, perquè francament el treball en equip i la solidaritat, que serà un concepte que també sortirà durant la sessió d'avui, és imprescindible per organitzar
una sessió com aquesta i no volia deixar d'agrair-li tant amb ell com amb ella la feina que han fet aquests dies i aquestes darreres setmanes per muntar això. Per què el professor Bauman és aquí i per què la professora Kania són aquí? A veure, la professora Kania va néixer a Moscou, ella és professora de l'Institut de Sociologia de la Universitat de Varsovia, és catedràtica especialista en sociologia, en democràcia, en nacionalisme, en estereotips i en identitat, precisament. La tesi doctoral de la professora Alexandra Kasnia la va dirigir precisament el professor Bauman. Ella va escriure una tesi doctoral titulada Karl Marx i els problemes de l'alineació de la sociologia nord-americana contemporània, que va dirigir ell. I fa ben poc, i ara li preguntarem per aquesta qüestió, ha estat dirigint un estudi als diferents països europeus sobre com els ciutadans identifiquen el sentiment de pertinença i d'identitat. Ella és autora de diversos llibres, Les identitats canviants dels europeus, Teories sociològiques contemporànies, Polonesos entre els europeus, Des de la sociologia dels conflictes ètnics, Propers i llunyans i Identitat nacional i imatge de la societat mundial, el cas polonès. Són obres de la professora Kania i li volem agrair que sigui aquí perquè entre tots dos aniran complementant. El professor Bauman, Sigmund Bauman, crec que no necessita moltes presentacions per vosaltres. Recordar-vos només que ell va néixer a Polònia, a Poznan, fa bastants anys, l'any 25, que malgrat això ell va viure durant la Segona Guerra Mundial totes les vicissituds que persones d'origen jueu com ell tenien en aquella època, per tant va estar a Rússia durant un temps, va traslladar-se, va viure a Tel Aviv i a Haifa. Des de l'any 71 ell viu a Anglaterra, té nacionalitat britànica, per tant, ell en aquests moments és catedràtic de la Universitat de Leeds des de fa un munt d'anys, però també ha estat a la Universitat de Varsovia. Seria impossible citar els llibres importants que ha escrit el professor Bauman, perquè n'ha escrit una seixantena. Tots coneixem el concepte de món líquid i tot el seu desenvolupament en les diverses vessants pel que fa a l'educació, a la vigilància, al concepte de la por en aquesta societat líquida i en tots aquests, en la definició de la modernitat i de la postmodernitat que ha fet el professor Bauman, el que ha aconseguit és que nosaltres tinguem al cap una dimensió diferent de com ens comportem com a individus en la societat i això té molt a veure amb com ell definirà la identitat individual i col·lectiva en el món que tenim avui. Al darrer dels seus llibres ha volgut remarcar el que ens està passant amb la crisi, que unes poques persones acumulen tota la riquesa i aquesta desigualtat que està generant, que és aquesta crisi global en la que estem immersos, fa que els individus s'aferrin més encara al territori i a obtenir respostes d'uns polítics que ja no tenen poder. I aquesta qüestió serà segur en el rerefons de les preguntes que ara li farem al professor Bauman. Per tant, jo crec que estan presentats, si us sembla, professor Bauman, ready to start? Should I start? Yeah. No, I can start with you. If it's okay with you, can I start with Professor Kania first? Okay. Professor Kania, you did mention that your last research was precisely on sample sobre una mostra representativa entre ciutadans europeus de diferents estats, els que vostè els va preguntar amb quins valors s'identificaven aquests valors, diguem, que adherien a la seva identitat. Podria vostè explicar-nos una miqueta quins han estat els resultats d'aquesta enquesta? Doncs sí, la recerca va ser iniciada quan la comunitat europea va començar a desenvolupar-se i quan la Unió Europea va ser establerta. Aleshores, un grup d'erudits, d'acadèmics de la Universitat de Lovaina a Bèlgica i de la Universitat de Tilburg als Països Baixos varen endegar aquesta iniciativa per tal d'estudiar com els europeus són similars des del punt de vista dels seus valors, és a dir, la seva percepció del que és bo, del que és dolent, del que és important a les seves vides,
i quin tipus de comunitat, a quin tipus de comunitat tenen la sensació de pertànyer i quines comunitats són les més importants. Si són les seves comunitats locals, si són els municipis o les regions o la nació, Europa o el món sencer. És a dir, a quin tipus de comunitat se senten més propers? Se senten orgullosos de pertànyer a aquest tipus de comunitat? Es preocupen per les condicions de vida de les persones que viuen en aquest tipus de comunitat? I també hi havia la pregunta de fins a quin punt les persones a Europa estan units en el seu sistema de creences i de valors i fins a quin punt són diferents. Quins són els valors que comparteixen i quins són els valors que rebutgen. Professora, professor, a veure, ella ha fet un estudi de mostra per veure què és el que compartim. Quin és el comú denominador? El comú denominador té alguna cosa a veure amb la religió, la cultura, la llengua o la identitat individual de cadascú de nosaltres? Es relaciona més com a bé de consum massiu, és a dir, com una mercaderia. Nosaltres ajustem la nostra identitat al que necessitem en un moment donat de les nostres vides? Home, tu ja has dit tot un seguit de factors que composen la identitat d'una persona, però tens tota la raó en tots els factors que has esmentat, perquè tots ells són importants. El que l'estudi demostra de manera molt interessant és que Europa és llar de persones, és la llar de persones molt diferents, diferents en el temps i en l'espai. Nosaltres som diferents a Europa des del punt de vista dels nostres valors. Cada moment, la recerca, però no la recerca més recent, és una recerca que ha durat 30 anys, és a dir, que tenim l'evolució i el desenvolupament d'algun tipus d'identitat. No hi ha línies rectes i els resultats són senzillament fascinants i també som diferents a l'espai. Entre diferents països. En diferents països, doncs, hi ha regions dins dels països, però dins dels països també hi ha diversitat. De manera que som un poble molt diversificat. I això és una situació molt nova, veritablement. Fa 30 anys, la major part de les persones, en la major part dels llocs del món, naixien i morien en el mateix poble. En el mateix municipi. I mai es preocupaven pel problema de la identitat, perquè ells senzillament pertanyien al lloc on havien nascut i no se n'anaven a menys que fossin soldats o a menys que fossin persones molt aventureres, mercaders o comerciants molt aventurers. Però la resta senzillament pertanyen a un territori fix. Tal com ho diu l'expressió llatina. Doncs bé, això ha canviat. I ha canviat perquè, primer, ets... Tots som conscients, cadascun de nosaltres som conscients, no només de les persones que coneixem cara a cara, no només amb les persones amb qui cooperem i les persones que viuen al nostre barri, sinó que a més som conscients del que està succeint a Crimea, per exemple, sabem el que està succeint al Brasil i a Hawaii, és a dir, que tenim tot un món, tot el món ha esdevingut com una mena de petxina i estem constantment exposats. Quan vas de casa al lloc de treball, quan seus al teu despatx, a la teva oficina, et confrontes amb diferents realitats. Estàs assegut al costat de persones
amb identitats diferents i amb una visió diferent. I, doncs, de vegades persones que et poden ser antipàtiques. Ara bé, les diferències no desapareixen. I això crea problemes. Però voldria dir, des de bon començament, que també crea grans oportunitats. Grans, grans oportunitats. I la gran filòsofa Hannah Arendt doncs, va brindar al davant d'aquesta benedicció una de les idees de la il·lustració, de que tingués el coratge. Va tenir el coratge de dir que la diferència entre les persones mai no desapareixerà. La humanitat sencera es veurà diferenciada per sempre més. Aquella va ser una idea totalment, diguem, marcada en aquella època. Durant el Renaixement i durant la Il·lustració. Però en aquella època, fins aleshores, semblava que existia una cultura universal. Però això no va succeir. És a dir, estem condemnats per sempre més a viure amb aquestes diferències. I quin és el desafiament? Lessing, aquest gran pensador de la Il·lustració, no només ho va dir, sinó que a més li agradava la perspectiva d'aquest concepte, perquè la confrontació d'idees i de perspectives és veritablement el context en el qual s'estimula la creativitat. És a dir, que tots ens enriquim mitjançant la disparitat, mitjançant la diversitat. I si ens diguessin que una persona seria suficient per definir la humanitat sencera, no aniríem massa lluny, però atès que tenim experiències diferents i perspectives diferents, és aquí on ens desenvolupem, és aquí on doncs, prenem coratge i el valor i ens fixem en coses inexistents, etc. Doncs bé, quina és la part negativa de tot això? Doncs bé, senyores i senyors, el tema és que les opinions que ens disgusten, que no ens agraden i que no compartim, no suposen una experiència doncs, que causi plaer. A ningú no li agrada. A ningú no li agrada haver de confrontar-se al rebuig i a la negació de la nostra saviesa o el nostre dret, quan algú se'ns acosta i ens intenta convèncer. Aquesta persona et vol forçar a pensar que ell o ella és qui té la raó i que tu no la tens, que tu t'equivoques. I a qui li agrada que li neguin la raó? Jo ho entenc, és l'instint humà. Ens agrada tenir raó. Ara bé, quan coneixes a un estranger o una persona estranya que no es comporta com tu i que no, diguem que té un estil diferent de vestir o de comportar-se o de gastar el seu temps lliure o els seus diners, aleshores, d'alguna manera, et sents incòmode. I és per això que, doncs, i és per això que ens agrada, per exemple, doncs, la recerca ha demostrat recentment que les persones connectades a internet i que a més hi estan connectades durant moltes hores al dia utilitzen l'internet per tal de crear el que s'anomenen les ecocàmeres. Una ecocàmera, què és? És un espai en el que tots els sons que sentim són un ressò de la nostra pròpia veu. És com si es tractés d'una sala de miralls. Una sala de miralls és un espai en el qual l'única cosa que veiem és el reflexe de la nostra pròpia cara. Doncs bé, aconseguir una ecocambra o un espai de miralls a internet és molt i molt fàcil perquè només has de prémer la tecla adequada i aquí el tens. Però intenta fer el mateix al carrer. No tenim, o fa temps, diguem, no teníem aquesta tecnologia per tal de gaudir de la presència d'estranys. Per tant, cal gaudir-ne, cal coexistir, cal conviure. This individual level that you are presenting us and saying that we don't, the difficulty is to share and to cohabitate with difference. But when we talk about collective identities, when we talk about a group of people who collective identities, national identity, then the struggle is to survive, to make
this identity to survive within a territory. Yeah. When we start talking about this session, you mentioned that the sense of territorial sovereignty in Europe comes from the Westphalian settlement. Yeah. Can you explain, please, this to the audience for them to follow the arguments after that, please? En el segle XVI i XVII hi havia doncs guerres a Europa, com segurament sabeu tots a la història. I van ser unes guerres devastadores, unes guerres terribles al nostre continent europeu. Segons alguns estimats, el 50% de les zones germanòfiles van perdre la seva vida com a conseqüència de les guerres de religió i de les plagues que varen seguir aquestes guerres. Posteriorment, el 1555, a Habsburg, a Westfàlia, el 1655 es van reunir uns quants representants d'Europa, de manera que, de forma desesperada, intentessin posar punt final a aquestes massacres i varen intentar una fórmula per això. Varen inventar una fórmula, és a dir, establir aliances. El que governa pot decidir quin és el veritable Déu, per exemple. Europa estava dividida degut a la reforma i degut a la contrarreforma, amb la qual cosa convivien dos déus cristians alhora i els creients es mataven entre si, és a dir, que no es van poder convèncer mútuament que uns tenien més raó que els altres. I aleshores, quan no ets capaç d'establir un diàleg, és quan doncs, utilitzes les armes. Doncs bé, en el 55 ja s'havia acceptat la fórmula, però els van necessitar d'un segle més, fins al 1748, la data anterior era 1555, perquè aquesta fórmula veritablement es pogués executar. A Münster i a Osnabrück, un cop més, es va celebrar una congregació de representants jurídics d'arreu d'Europa. I en allà la fórmula es va acceptar veritablement. Es va dir, mireu, som països catòlics, i aquests són països luterans, o el que sigui, cadascú el seu. I el governador o la classe governant serà la qui decideixi qui és el Déu. Aquesta fórmula l'hem heredat i encara ens governa a hores d'ara, però en la seva versió laica. Actualment, en lloc de religió tenim abacchio. Aquesta és l'única cosa. Tenim l'anàxio en lloc de la religió. I això és el que ens ha dit la senyora Terribas. D'aquí prové aquesta qüestió de la sobirania territorial. La part problemàtica de tot això és que la sobirania territorial va ser un instrument meravellós per tal de lluitar i per tal d'aconseguir la independència. Va servir molt i molt bé, va ser una gran eina durant 300 anys, durant la construcció de les nacions modernes. Però no encaixa bé amb la situació actual, que no és pas una situació d'independència local, sinó una situació o una qüestió d'interdependència global. Doncs bé, quan tu has esmentat a la Unió Europea, els 28 països que el dia d'avui conformen el que anomenem la Unió Europea, vostè sempre diu, a veure, sempre és un experiment molt diferent perquè ens trobem al bell mig d'un edifici de tres plantes. Ara, què és el que no funciona amb això? D'acord, funciona molt bé. Perquè, com deia, tenim la globalització a la part superior i els poders locals i després la Unió Europea, que vostè ha anomenat polítics sense política i política sense polítics. Podria explicar això, si us plau? Doncs bé, Europa és una part molt poc habitual del món en aquests moments. És un continent excepcional durant
uns quants segles, durant uns quants centenars d'anys ho ha estat. Però per què? Ara és un lloc senzillament poc habitual, un lloc únic, i és un gran laboratori a Europa. Ara mateix ens trobem en un procés d'experimentació. Estem buscant una sortida a aquesta contradicció. La interdependència mundial d'una banda, però d'altra banda, els instruments d'acció col·lectiva, d'acció efectiva, que hem heredat de l'acord de Westfàlia, que a hores d'ara veiem que ja no ens serveixen per tal de gestionar la situació actual. Jo, a títol personal, normalment dic que estem vivint un divorci entre el poder i la política. Poder, en la meva opinió, és la capacitat de fer que les coses es facin. En canvi, la política és la capacitat de decidir què és el que cal fer. Durant uns quants segles s'esperava que el poder i la política s'unissin i compartissin una llar. Aquesta llar s'havia d'anomenar, doncs, Estat-Nació. Així s'esperava. I s'ajustaria i es conformaria segons la sobirania territorial. No només la territorial, sinó la social, la cultural, la militar, la política. Totes aquestes sobiranies havien de conviure en una mateixa llar. Però la cosa ja no és així, perquè el poder és el que decideix el futur dels nostres fills i dels nostres nets, i fins i tot aquells futurs nets que encara no han nascut, però aquest poder es va esvair, va passar a l'espai més global. En canvi, la nostra política és tan local com ho era fa 300 anys. Doncs bé, a veure, aquestes coses es deien a Madrid i aquí també, segurament. Però fins i tot si pressuposem que aquestes coses es decideixen a Madrid, acaben afectant a tot l'espai territorial. Però els polítics i els governs, a veure, els polítics són ben i ben conscients de que no tenen poder? El govern? Home, gràcies a Déu no hi ha estat mai al govern i, per tant, no ho sé. El formar part d'un govern no ha estat part mai de la meva experiència i, per tant, no ho sé, no hi he estat allà, no ho conec. No sé si ho saben o no que no tenen poder els polítics. Però jo penso que d'una manera o d'una altra ho han de descobrir. Segurament que trobaran la manera de fer-ho, encara que no s'ho creguin. Però, degut a aquest divorci que esmentava anteriorment entre el poder i la política, ens trobem exposats al que jo anomeno un doble vincle, és a dir, dues pressions contradictòries. Tot primer ministre, en el seu despatx ministerial, vol ser reelegit, no? Al capdavall, això és el que aspira, el renovar el seu mandat, a reafirmar aquesta sobirania territorial. I aleshores has d'escoltar acuradament el que volen els votants. I ha de prometre que, si és reelegit, que complirà, doncs, que complirà amb les promeses que faci i satisfarà els desitjos. Però, evidentment, com tots sabem, els polítics, quan arriben al poder, el que succeeix és que les decisions, a veure, el fet de si poden fer alguna cosa o no, no està a les seves mans, sinó que està a la borsa, a la borsa de capitals, els capitals mundials. Ells sí que són el segon poder. I si a la borsa no li agrada el que fa un govern, senzillament apaguen el mòbil, apaguen el portàtil, apaguen i se'n van a un altre lloc, duent-se el seu capital i aleshores puja l'atur, etc. Doncs bé, aquesta és la situació a hores d'ara. Els electors, la població, són aquells que poden canviar un govern, però no pot canviar la política a l'electorat. La política serà la mateixa. Ho sento moltíssim. És independent que sigui el senyor Rajoy o el senyor Zapatero. És el mateix, perquè tots han d'obeir
als mercats globals, a les finances mundials, als inversors mundials, etc, etc. Parlem del que està succeint i que ens permeti entendre-ho, perquè vostè diu que els ciutadans creuen cada vegada menys que els governs resoldran els seus problemes i que els donaran solucions als seus problemes. Però quan parlem del que està succeint actualment a Crimea i a Ucraïna, veiem a les persones fora al carrer demanant, en aquest cas, a Rússia acceptar Crimea, i els ucraïnians dient: no volem perdre la nostra sobirania territorial, no volem perdre la nostra integritat territorial. I Ucraïna demanant a la Unió Europea dir: tu m'has dit, Unió Europea, que em protegiries si jo dono les meves armes i no ho estàs fent. És a dir, que la gent encara espera que els governs resolguin els seus problemes. Sí, hi ha un conflicte d'interessos, interessos en conflicte. I doncs això sempre ha estat així. Però sota unes condicions del que jo anomenaria la diasporització, s'està donant un gran flux migratori a tot arreu. Però aquesta migració és diferent de la prèvia, de l'anterior. I això no va seguit de l'assimilació. Què significa l'assimilació? Aquesta era la política principal quan jo era jovenet, fa moltíssims anys d'això, però era la regla general. I és que si tu t'establies en un nou país, el que s'esperava de tu és que t'assimilessis. És a dir, que no fossis distingible, és a dir, que fossis un ciutadà local més. Tu anaves d'un país a un altre, tenies el dret de fer-ho, però havies d'abandonar la teva identitat individual anterior i havies d'adquirir i aprendre la nova identitat, a les bones o a les dolentes. És a dir, ho havies de fer, aquesta era la condició. I això crea una situació que és un autèntic caminat. La diferenciació ètnica entre les persones a nivell religiós i cultural no és una cosa temporal, no, és una cosa que irroman, és una cosa que es queda. La gent vol establir-se en un lloc, però no volen mai deixar de costat la seva identitat. No veuen la raó per la qual no podrien continuar sent ciutadans lleials envers el nou país i alhora mantenir la seva identitat anterior, és a dir, el que havien après i el que els agradava i l'estil de vida que consideraven el seu propi estil de vida. Amb la qual cosa això ens col·loca en una situació de caminat. Crimea, per exemple. Agafem Crimea com acabes d'esmentar. Avui això és carn de titulars de diari, Això ha aparegut a tot arreu de la premsa durant les darreres setmanes i durant els darrers mesos. De vegades és veritat que els titulars de la nit al dia ja no apareixen, però jo el que predic és que això durarà unes quantes setmanetes més. I després què passarà? Doncs bé, arribarà un nou titular. Catalunya, per exemple. Catalunya, clar. O Baviera o Llombardia, Hi ha molts indrets, hi ha molts llocs. Perquè ens trobem, a veure, el camp està farcit d'explosius, però el que sí sabem, de segur, és que en algun lloc, en algun indret, hi haurà una explosió. Fas un pas en fals i explosionarem, explotarem. Hi haurà una explosió. El problema d'un camp minat és que no podem predir ni on ni quan es produirà una explosió, però que l'explosió succeirà, segur. Jo no sóc un profeta, en absolut. No estic predint aquí en absolut la següent explosió, però sí que crec que existeix la possibilitat d'una explosió. Professora Kanya, ningú no vol renunciar a la seva pròpia identitat i a la seva pròpia cultura, però quan algú s'estableix en un territori diferent, aquesta necessitat de sentir-se més o menys part de la comunitat en la que continues la teva vida amb els teus fills i filles, força a la gent a formar part d'això, és a dir, a renunciar una miqueta
a la cultura anterior del país. No. Anterior. Home, jo tornaré al tema de la meva recerca, sí. I t'explicaré una miqueta sobre els resultats que d'alguna manera eren una miqueta sorprenents i que no varen d'alguna manera ajustar-se a les nostres expectatives. Doncs bé, quan la comunitat europea va ser creada, doncs semblava que això crearia un problema per a les cultures nacionals, potser per la llengua, la nostra llengua, hi havia gent que tenia por que desaparegués, que hi hauria un procés de laïcització, de secularització, que la religió perdria el seu paper preponderant, o almenys important, i també hi havia fins i tot hi havia algunes persones amb esperança per part dels creadors de la comunitat europea de que es desenvoluparia un nou tipus d'identitat europea i s'esperava que això seria bo perquè aleshores la gent se sentiria més similar, se sentiria més europea i menys dividida pels seus propis interessos o valors, etc. Doncs bé, els resultats han estat una mica sorprenents, sincerament. Perquè va resultar que encara que la majoria de les persones que responien a aquesta enquesta i a aquestes preguntes se sentien satisfetes amb la seva pertanyença a la Unió Europea, la major part dels països europeus, amb algunes excepcions, a la Gran Bretanya i a Noruega, però la gent sentia que el pertany a la Unió Europea era una cosa bona pel seu país. Ara bé, quan se'ls preguntava si sentien que la comunitat europea era la comunitat territorial més important per a ells, menys del 4% de tota Europa va respondre que això era el més important o la segona cosa més important. La major part d'ells responien que era la cosa menys important, la menys important de totes. Doncs bé, amb algunes honroses excepcions a Bèlgica i a Luxemburg, on hi ha aquestes institucions europees, clar, està al cor de les institucions europees i per tant se senten més lligats a la identitat europea, sí. Però el que també ha estat una sorpresa és que la gent pregunta quina importància té la pròpia nació per ells. I només el 30% a Europa varen col·locar a la seva nació com una de les coses més importants per ell, com una de les seves comunitats més importants. Hi havia diferències més grans entre diferents països europeus en el seu sentiment envers la identitat nacional. Era molt forta a Irlanda, per exemple, a Malta, a Romania, però no a Espanya, per exemple. A Espanya, la identitat més important és la identitat regional. I a Polònia, durant la primera recerca duta a terme l'any 1990, la majoria posava a la nació com el més important, però després es va produir una caiguda dràstica en aquest sentiment d'identitat nacional a Polònia i la majoria va començar a dir que la comunitat més important és el seu poble o la seva comunitat local. Doncs bé, Europa és diversa des d'aquest punt de vista també.
En alguns països, la identitat regional és molt més important que la identitat nacional. I Espanya pertany a aquest tipus de país. Alemanya també pertany a aquest tipus de país. La Gran Bretanya, el Regne Unit, vull dir. I també Àustria. Però... De mitjana, més d'un 50% dels europeus, per un més d'un 50% dels europeus és la seva comunitat local, el seu poble o ciutat és l'element més important, és el seu centre de pertanyença més important. Sí. És el lloc més important on pel qual es preocupen per les condicions de vida i pel qual tenen un sentiment d'orgull, de pertanyença, etc. Encara que el pertanya a una nació i a la comunitat europea, també la gent també se sent orgullosa d'això, però evidentment les raons per l'acceptació de la seva pertanyença a Europa és perquè és una pertanyença beneficiosa pel seu país, però no senten que al ser europeus, no se senten europeus. Per tant, la pregunta és, les nacions, els territoris locals com els nostres, com el nostre cas, Catalunya, necessita d'un estat per defensar-se i per tenir... necessita d'estructures polítiques per protegir la seva identitat. I això com es relaciona amb el sentit d'identitat europea? Home, abans he esmentat el doble cec, és a dir, s'ha de fer un estudi de recerca doble cec. Si agafem Europa ara i la col·loquem a l'equació, aleshores estem fent un triple cec, perquè estic d'acord, estic completament d'acord amb aquesta majoria que va investigar la professora Kania. Aquesta majoria que deia que és beneficiós pel seu país pertany a Europa, perquè Europa se la considera com una mena de xupluc, com una mena de refugi. I moltes persones, en lloc de tenir-li por a Europa, com succeïa al començament perquè pensaven que això afectaria la seva religió, la seva llengua i la seva identitat nacional, doncs bé, ha succeït exactament el contrari. I ara la major part creuen que, i gràcies a més a la seva experiència de primera mà, doncs tots consideren que el pertany a Europa ha afectat beneficiosament a tot, a la religió, a la tradició... És a dir, que al capdavall Europa actua com un aixopluc, actua com una protecció. No obstant això, he dit que és un doble sec, oi? He dit que és un experiment de doble sec. Doncs bé, això afecta tant a Brussel·les que en... Diguem que, segons el meu llenguatge, és política sense polítics i el Consell Europeu es reuneix dos cops l'any, però després tenim la política sense poder, és a dir, l'altra cara d'Europa, des de baix, vista des del nivell més baix, del ciutadà de peu, per dir-ho d'alguna manera. Europa, des d'allà, sembla un agent totalment aliè. Perquè què fa Europa? Europa imposa als membres de la Unió Europea restriccions. Els imposa restriccions, i són restriccions que ha d'imposar, perquè si no, no podrà protegir-nos de les pressions que procedeixen dels mercats globals. Amb la qual cosa, es tracta d'una situació poc complaent, poc agradable, de la que Europa en treu ben poca cosa. És una mica ambivalent la relació, perquè d'una banda ens sentim agraïts envers Europa, diem gràcies a Europa, ens sentim relativament segurs. Però d'altra banda, Europa vol que fem allò que no voldríem fer. A nosaltres ens agradaria una política econòmica diferent, però aquesta política econòmica ha de reconciliar-se amb els desitjos de les, doncs, de les borses mundials, els inversors globals, el flux de capitals,
diguem, el Manel Castells, que és un gran sociòleg, utilitza el concepte dels fluxes. Aquest espai de fluxes en el que es despleguen aquestes tensions de les finances, la inversió, el comerç, aquí flueixen aquests aspectes. I aquest espai de fluxes és extraterritorial, no és assolible des de l'Estat Nació. En d'altres paraules, ens trobem immersos en aquesta contradicció interna. Es tracta d'una contradicció, i és una contradicció molt difícil perquè amb dues les parts tenen arguments, és a dir, la part que diu no, estem més segurs amb la Unió Europea, i la banda que diu no, però atenció, alarma, que ens estan imposant coses, però amb dues les parts tenen raó, cadascuna d'elles té els seus propis arguments, i malauradament, aquelles persones que treballen a nivell europeu han de viure amb aquesta contradicció. D'acord, ja tornarem a aquest tema més tard, però quan hi ha tensió, és a dir, com és en el nostre cas ara, per exemple, amb l'Estat espanyol, com aconsegueixes acordar un nou escenari en el que puguis ser capaç de fer aquesta coexistència, aquesta convivència, el que anomenem diàleg? Com definim diàleg avui dia en aquest escenari? El diàleg és necessari. Quan ens trobem en una societat que confirma aquest tipus de diagnòstic. El diagnòstic que diu som diferents i les nostres diferències estan aquí per quedar-se. No marxaran aquestes diferències. I és per això que necessitem d'un diàleg. Perquè la idea del diàleg, a diferència del monòleg, consisteix en que persones amb perspectives, opinions i conviccions diferents, creences diferents, es reuneixen i parlen. Jo penso que el Papa Francesc, per exemple, com es diu en castellà? El Papa Francisco en castellà i el Papa Francesc en català. Doncs bé, jo penso que el Papa ha donat un exemple. Quan va ser elegit com a Papa, la primera entrevista que va concedir a la premsa, no va ser a una persona de la Cúria Vaticana, sinó que va ser el senyor Scarafari, el degà d'un periodisme italià, un personatge superconegut a Itàlia, que és a més un ateu convençut i declarat, i el Papa li va concedir la primera entrevista a ell. Per quin diari? Per la República, que durant molts anys doncs va plantejar les seves preocupacions i a més doncs, va parlar molt del Vaticà i de la Cúria Vaticana, i no només preocupacions, sinó que a més els criticava obertament. Amb la qual cosa, si volem assolir una convivència pacífica i una entesa útil, aleshores hem de dialogar amb aquelles persones que difereixen en les seves opinions de nosaltres, fins i tot amb aquelles persones que odiem. Aquesta és una condició sine qua non per tal d'aconseguir conviure quotidianament amb les diferències. Perquè l'alternativa són les bales, són les armes. No hi ha una tercera via en aquest cas. Diàleg. Què significa diàleg? Molt bé, això ho agafaré en préstec de Richard Sennett, que ho va dir, em sembla que fa un any. Richard va proposar una fórmula tripartita pel diàleg: informal, obert i cooperatiu. Informal, obert i cooperatiu. Què significa tot això? Doncs bé, informal significa que no hi ha un pla que s'accepti prèviament abans d'obrir la boca. És a dir, que no es comença amb un llistat de regles ja prèviament acordades. No. Les regles es van decidint mitjançant el diàleg, però mai prèviament, perquè si les consensues prèviament ja no es tracta d'un diàleg, sinó que es tracta d'un monòleg rere l'altre. I bàsicament cada part el que farà és desconnectar-se quan l'altre parli. Molt bé, informal. En segon lloc, ha de ser obert. Què significa obert? Significa
that you are right, que no centra en la conversa, tot pressuposant que tu tens la raó i que tota la resta són uns imbècils. No, aquí el que fas és assumir el risc. El risc de que se't demostri que tu, de fet, ets l'imbècil i que la resta tenen raó. En altres paraules, en el diàleg es participa amb dues qualitats, és a dir, com a professor, és a dir, tens alguna cosa a dir, alguna cosa important que vols transmetre i dir, per això participes en el diàleg, i aleshores estàs en qualitat de professor, però també has d'estar preparat per jugar el paper del deixeble, el paper de l'alumne, d'aprendre alguna cosa que desconeixies. I aquelles persones amb les quals participes en el diàleg, doncs potser tenen més sensibilitat, més coneixement o més seny sobre un camp en concret del que tu has estat capaç d'adquirir durant tota la teva vida. És a dir, que has d'estar disposat a exposar-te i has d'estar disposat a córrer el risc de la desfeta. Si no estàs disposat a ser desfet, a ser vençut, no hi haurà diàleg. I finalment, cooperatiu. No només conversa, sinó també cooperació. I en quin sentit? En alguns aspectes, aquesta és la conclusió que sorgeix dels dos primers atributs, és a dir, la informalitat i l'apertura. A veure, si un diàleg és veritablement informal i obert, només aleshores serà cooperatiu també. A la cooperació no hi ha ni vençuts ni vencedors. En absolut, perquè de la cooperació tothom se'n beneficia, tothom acaba més enriquit en acabar la cooperació que al començament. I tots ens enriquim precisament pel que acabo d'esmentar, és a dir, per l'experiència de compartir el coneixement i el seny, la sabidoria dels altres, perquè si no, no serem conscients d'això i senzillament continuarem doncs ensopegant amb la mateixa pedra. Vol ser el primer ministre espanyol, si us plau? Li agradaria ser el president del govern espanyol durant un temps, si us plau? Jo, president del govern espanyol? No, no. Una vegada vaig tenir un malson. Un malson en el que se'm proposava justament formar part del govern, però afortunadament aquest malson mai no se'm va repetir. A veure, no tots els polítics són corruptes. Hi ha polítics molt i molt honestos i no tots els polítics són miops. Hi ha polítics que veritablement poden veure més enllà, són persones raonables. Qui són? A veure, són poc habituals, són poc comuns. Per què? Perquè es veuen entre l'espasa i la paret. Es veuen entre l'instrument de la política d'una banda, que s'ha demostrat que és inadequat i a més incapaç de resoldre la qüestió del poder, perquè el poder sura en aquest espai de fluxes exterior, però molt i molt lluny de Madrid, de Berlín i de Washington i de Beijing. Què passa amb la Xina? La Xina, d'acord. La Xina és un país molt gros, amb una densitat poblacional molt elevada. Encara que segueixen aquesta política de tenir només un únic fill. Però molta gent, un país molt gran, repeteixo. I què succeiria si Espanya fes fallida? Què succeiria si Grècia fes fallida i França, Itàlia, etc.? Doncs bé, la Xina tindrà gravíssims problemes. Perquè ells fabriquen coses molt maques que nosaltres els comprem. I si nosaltres fem fallida, doncs deixarem de comprar-los. I aleshores es trobaran en un problema gravíssim. Aquesta és una miqueta la lògica. La lògica d'aquesta interdependència global. Ningú, a part de Corea del Nord, potser, però ningú més pot dir: mira, jo tancaré les meves fronteres. I no. No funciona, això així ja no funciona. Estem condemnats
a conviure en el mateix planeta. Però, i la por? La por, com intervé la por a la nostra societat? Per exemple, aquelles persones que se senten amenaçades per aquesta pèrdua de seguretat. Això, com intervé a la política? Quin paper juga a la por a la política? Això de donar por. Sí, sí, jo voldria interactuar també, eh? Jo també voldria dir alguna cosa sobre la política. Un altre cop tornaré a parlar dels resultats de l'estudi. A veure, no sé si serà encoratjador o exactament el contrari, però quan a la gent se li preguntava quines són les coses més importants a la teva vida, en el primer lloc posaven la família. La família, després la feina, els amics, el temps d'oci, la religió, la política estava a l'últim lloc. Menys del 10% de mitjana a Europa, només del 12 o 15% en el millor dels casos, deien que la política és veritablement important a les seves vides. Això significa, a veure, els mitjans de comunicació ens presenten sobretot les notícies polítiques. Però la gent veu aquestes notícies polítiques però no pensen que sigui important. De la mateixa manera que el senyor Zygmunt Bauman no va voler mai esdevenir polític, la major part de la gent tampoc vol ser polític. Sí, sí, però jo voldria afegir una cosa. Una cosa que encara no ha sortit. Hi ha una crisi de confiança a la política. A més, en aquesta situació, la gent identifica la política amb el que succeeix en alguns edificis de Madrid. Per molta gent això és el que és la política. I aquesta crisi de confiança a la política significa una crisi de confiança en el govern nacional. Per què? Doncs bé, perquè el govern nacional, un rere l'altre, alguns partits, doncs són trets a patades del poder, d'altres arriben per substituir-los, però el que no canvia és que ningú no compleix mai les seves promeses. Quan estan a l'oposició prometen i quan arriben al poder, escolta'm, no compleixen. Doncs bé, la crisi en el camp polític, senyores i senyors, significa crisi a les institucions que tots nosaltres hem heredat de la pau de Westfàlia, de l'acord de Westfàlia el 1648. I la gran pregunta a hores d'ara és la següent. Si la sobirania territorial d'un estat no és pas una solució, és a dir, no ens permet complir les promeses, si és incapaç de gestionar aquesta situació d'interdependència a escala planetària, aleshores la pregunta seria, qui ho farà? Aleshores, qui ho farà? Aquesta és la gran pregunta. Per exemple, els indignats que buscaven alternatives i que varen ocupar les places públiques, varen trobar alguna alternativa? Doncs la veritat és que no ho sé, no ho sé. A mi em va decebre molt el moviment d'ocupació de Wall Street, que tothom va detectar, excepte Wall Street mateixa, que ni se'n va adonar. De fet, no es va arribar mai a ocupar Wall Street, sinó que Wall Street va continuar funcionant. És a dir, que no funciona. Ara per ara això no funciona. T'ho he dit al començament. Ara ens trobem en una fase d'experimentació. Estem dissenyant i imaginant noves maneres de fer les coses, de sotmetre-les a prova i d'intentar trobar una fórmula que sigui un bon substitut, però encara no l'hem trobada, en la meva opinió almenys. Però vaja, jo intentaré recomanar-vos un llibre que es va publicar fa alguns mesos,
de Benjamin Barber, un sociòleg nord-americà, Benjamin Barber, amb un títol molt i molt provocatiu. Si els alcaldes governessin el món, aquest és el títol, si els alcaldes governessin el món. La seva idea no deixa de ser una idea raonable. El nivell de l'estat-nació no funciona, no fa res. L'oposat, que és un producte de la individualització, el que anomenem la política de la vida, en allà on cada individu es governa, perquè és aquí on l'individu pot erigir el seu propi parlament, el seu propi govern i el seu propi tribunal suprem. És a dir, que totes les qüestions que afrontem les ha de resoldre el nostre ingeni professional, personal, el nostre coneixement, etc. I a l'altre extrem tampoc funciona. Per què? Doncs perquè els problemes que es creen a nivell mundial són excessivament grossos, com perquè una persona a títol individual ho pugui gestionar. Independentment del nostre enginy i de la nostra imaginació, la possibilitat de trobar una solució individual a problemes mundials és absolutament mínima. Aleshores, on trobem, on busquem aquesta solució? Doncs bé, Benjamin Barber suggereix els alcaldes, és a dir, aquest nivell intermig. Perquè què hi ha entre aquests dos extrems? Una gran ciutat com Barcelona o com Madrid, o com Frankfurt, o com Londres o com París? Hi ha desenes de grans ciutats en el món en vies de desenvolupament, a Àsia i a Àfrica, etc. Per què una ciutat? Doncs perquè una ciutat té exactament la mida i la densitat poblacional adequats. La mida adequada perquè planteja aquest aspecte abstracte de l'estat-nació, és a dir, la burocràcia, nosaltres ens la plantegem com que està a Madrid, la burocràcia està lluny i és menys necessària si el que volem és tenir una totalitat organitzada, una societat total. Necessitem d'una sotsestructura, necessitem de funcionaris, planificació, gràfiques, arxius, etc. I això pot reconciliar-se, i això la professora Kanya ho ha esmentat prèviament. En el seu estudi de recerca, les persones afirmaven que el més important és l'entorn local, el seu barri, la seva ciutat. La ciutat, diu la professora Kanya, la ciutat o el poble o la ciutat petita en el que es viu. Ara bé, si pensem en els ciutadans, hem estat parlant de ciutadans, hem estat parlant de política, què podem dir de l'èlit global? De l'èlit global, sí. Que de fet representa aquests problemes que estan succeint en el mercat global. A veure, com intervenen aquestes èlits globals en aquesta escena? D'acord. No sé si recordaràs el que vas aprendre de la història de l'antiga Roma. Existeix una història molt famosa en la que els plebeius de Roma decideixen secessionar-se dels patricis perquè són maltractats per part dels patricis i l'èlit romana els maltracta molt. I Agripa va fer un discurs llarguíssim i allò va ser el primer apunt de la natura orgànica de la societat. La societat necessita d'un cap, d'un cor, d'uns braços, d'unes cames. Totes les parts del cos social són igualment importants i ningú no es pot secessionar. És a dir, ningú no es pot desenganxar. La secessió no és una possibilitat perquè un organisme mutilat no pot funcionar de manera escaient. Doncs bé, els plebeis no es van poder separar en aquell moment. I si ho intentaven, se'ls aturava a la frontera més propera, se'ls arrestava i se'ls tornava al lloc d'on provenien, o bé se'ls enviava a un nou destí.
perquè clar, sempre hi havia especuladors que se'n beneficiaven de la misèria aliena i se'ls enduien a un altre lloc. Però existien molt poques possibilitats per a la secessió dels de les classes plebeies. Però el que succeeix actualment és el contrari, és la secessió de les èlits. Són ells els que s'estan secessionant i això és molt important. El segle XVIII, el segle de la Il·lustració, va inventar el nou paper de l'èlit educada, amb una missió i una vocació, que era la d'elevar a les masses, d'elevar el populatxo, treure'ls de la seva ignorància, de la seva misèria, donar-los cultura i convertir-los en ciutadà de ple dret i ben autorealitzats al país. I aquesta idea es basava en les realitats socials. Hi ha una història que jo sempre explico en aquest tipus d'ocasió. Henry Ford, el pioner de la indústria automobilística, com tots i totes sabeu, era un home molt intel·ligent, però una vegada va duplicar el salari dels seus treballadors i els treballadors no ho entenien que se'ls hagués duplicat el salari, perquè clar, la tendència d'aquella època era exactament la contrària, és a dir, reduir els salaris a la meitat. Senzillament per tal de reduir els costos de producció. Doncs bé, durant la roda de premsa, els periodistes li van preguntar al senyor Ford i ell va respondre: jo vaig duplicar els sous dels meus treballadors perquè jo volia que compressin cotxes. Clar, ell, a més de ser un home molt i molt intel·ligent, era un home enginyós. Però vaja, la cosa no va resultar-li massa, perquè evidentment els cotxes que els seus treballadors eren capaços de comprar no tindrien una gran repercussió en el seu negoci. Però ho va fer de manera senzilla perquè era un home intel·ligent. Ell va entendre que la interdependència entre ell mateix i els seus treballadors no era unidireccional, sinó que era bidireccional. És a dir, que els treballadors depenien de Ford per a la seva subsistència, però Ford depenia dels seus treballadors per a la seva pròpia riquesa. De manera que ell volia mantenir els seus treballadors, els havia format, els havia portat a complir amb la rutina de la fàbrica i a estar amb la línia de muntatge, la línia de fabricació. Feien feines molt dures i ja estaven formats i tenien capacitats, tenien habilitats, estaven ben domesticats, ben ensinistrats, per dir-ho d'alguna manera. De manera que no volia que els seus treballadors se n'anessin corrents a la competència. Però aquesta ja no és la situació actual, senyores i senyors. Perquè si els treballadors volen alguna cosa, i una cosa que tu no els hi vulguis donar, si tu pertanyes a aquesta èlit de les ordres del capital, aleshores tens una solució molt senzilla, i és que un altre cop apagues el portàtil, t'endús el teu mòbil i te'n vas a un altre lloc i transfereixes els teus capitals a un altre país en el que sí que hi ha un govern obedient, on no hi ha sindicats i on ningú no farà vaga i on les persones... Perquè tu, Mònica, abans has esmentat alguna cosa sobre Bangladesh, oi? On va succeir aquella catàstrofe terrible. 1.000 treballadors van perdre la vida quan es va caure la teulada d'aquella fàbrica, oi? Però el que no va esmentar mai la premsa és que abans que aquella teulada caigués, aquells treballadors treballaven per 38 dòlars al mes. La premsa ho va esmentar? Ah, d'acord. Imagineu-vos, 38 dòlars al mes. Aquell era el seu sou. Però clar, hi ha països on les persones accepten aquestes condicions i si fas vaga, aleshores el que pots esperar és que es tanqui la fàbrica i que se'n vagin doncs, a Bangladesh o a algun altre país similar. La dependència mútua ha estat
però s'ha trencat de manera unilateral. Els treballadors continuen depenent dels seus caps, però els seus caps ja no depenen dels treballadors. Malgrat tot això, professor Bauman, el professor Bauman confia en que tindrem un futur en el que podrem imaginar la solidaritat de la humanitat, no? Vostè, això és una de les seves perspectives, i sempre diu que l'experiment europeu en els que trobem immersos i dels que ens sentim part és l'experiment més avançat per tal d'assolir aquest objectiu. No, no, de fet, ja ha assolit bastant d'aquest objectiu. Fa 60 anys estàvem fent-nos la guerra, estàvem en guerra entre nosaltres. Jo quan era petit, a mi em feia por tot. Quan era petit, tot em feia por. I això era abans, molt abans de la Segona Guerra Mundial, eh? I ho recordo perfectament. Jo vivia a Polònia i em feien por tots els veïns. Tots els meus veïns eren enemics. Polònia vivia a l'ombra permanent del conflicte, de la divisió, i el record de la divisió de Polònia entre les superpotències d'aquell moment era una cosa que romania a les ments de les persones. I ara sí, d'acord, tenim Ucraïna, tenim el tema de Rússia, és veritat, però en general, doncs vaja, no hi ha guerra. I la política està governada per països que entre ells s'avenen, és a dir, no agafen les armes, al contrari, parlen, dialoguen, etc. I això ho ha aconseguit ja Europa. Imagineu-vos, abans d'Adenauer i la resta que varen inventar la Comunitat Europea de l'acer i del carbó, qui hagués mai pogut imaginar-se que els alemanys i els francesos serien capaços de construir alguna cosa plegats, en comú? Pensaven segurament que això que veiem avui no seria mai possible. Qui hagués pogut pensar que Merkel i Sarkozy serien bons amics i que consensuarien polítiques plegats? Això és una fita aconseguida per Europa. I si això funciona, i esperem que així sigui, aleshores Europa té alguna cosa que oferir a la resta del món. Perquè aquesta és la major fita assolida per Europa. I és que podria posar fi a segles d'aquesta enemistat mútua. No només un segle de conflicte, sinó centenars d'anys de guerres i més guerres. I això podria ser substituït per la solidaritat i per la cooperació, en lloc d'aquesta competència ferotge i terrible. El que tindria més cooperació. De manera que sí, a mi m'agradaria pensar que la solidaritat és una de les condicions, és un dels objectius importantíssims pel nostre futur habitable i factible. I vostè creu que la Unió Europea podria veritablement convertir-se en una unió política, cosa que a hores d'ara encara no és? És a dir, que pogués esdevenir una veritable unió política, que aquests 28 estats membres esdevinguin i comparteixin estructures polítiques comunes? Doncs bé, com ja he dit anteriorment, una prova doble sec o triple sec. Aquesta és una altra, diguem, contradicció. Aviam, algú haurà de donar alguna cosa, no? És a dir, que per tal de continuar per aquest camí, per tal de continuar així, d'una banda, tenim una proposta per part dels russos de legislar. Iriasiem, em sembla, va ser el que va proposar una solució als problemes europeus. Ell va començar tot apuntant que Europa, a hores d'ara, té un deute enorme amb els bancs. 80 bilions, 80 bilions d'euros, bilions amb B.
I ningú no utilitza ja el bilió, eh? El bilió, que és el milió de milions, és una magnitud enorme. A mi em va costar entendre que... Ja em va costar entendre que era un milió. Doncs bé, per tal doncs d'avançar, Europa no pot avançar amb, aquest enorme deute. I els bonus que subjauen aquesta suma, el 50% o més d'això, doncs venceran el 2020, és a dir, d'aquí, a veure, 4 bilions, no, és que no puc comptar, són xifres que se m'escapen, són magnituds que se m'escapen. En poques paraules, ho hem de pagar en 6 anys, el 2020. Aquesta és la qüestió. I això què significa? Significa que és massa prematur pensar ara que la crisi es va iniciar el 2006 i que ja s'ha acabat. No, no, senyores i senyors, no s'ha acabat. L'austeritat continuarà ben i ben present durant molts i molts anys. Probablement, fins i tot els vostres nets continuaran experimentant les conseqüències del que està passant ara. L'atur continua pujant i no baixant. Abans de l'any 2006 suposava o representava un 9% de la mà d'obra europea. El 9% de la mà d'obra europea estava a l'atur i ara és gairebé el 12% i continua pujant, amb la qual cosa les conseqüències de la crisi continuen aquí ben i ben presents. I un dels suggeriments que s'ha esmentat aquí i que proposen és que una condició sine qua non seria comptar amb un ministre de finances per a Europa. Perquè en una situació en la que només els estats individuals són els que marquen la seva pròpia política financera, és absolutament insostenible. Necessitem d'un ministre d'Economia i Finances per a tota Europa. Ara per ara hi ha 17 països amb l'euro. Són 17 o 18 o 19, vaja. I aquesta moneda, l'euro, és gestionada per 18 sobiranies territorials independents que tenen el seu propi Ministeri d'Economia i Finances. I aquesta és la recepta, aquest és el brou de cultiu doncs, dels problemes que ens estan afectant. I això caldria decidir-ho, no jo, però aquí els joves que esteu presents en aquesta sala, haureu de decidir què succeirà. Darrera pregunta. A veure, vostè ens ha descrit un escenari i la professora Kania ha esmentat els valors que a les que les persones s'adhereixen i aquest sentiment d'identitat, etc, etc. Doncs bé, té sentit avui dia pels catalans lluitar per tenir el seu propi estat? A veure, jo no sóc un gran admirador del principi de sobirania territorial, eh? A veure, jo penso que es pot ser un ciutadà lleial al propi país, és a dir, al país en el que treballes, al qual treballes, al país que et dona treball, i no té absolutament res a veure amb la identitat. Jo no veig la connexió entre ambdues les coses. Va haver un període de construcció de la nació moderna, des del segle XVIII fins a fa ben poc. I això encara no ha acabat. És un procés inacabat. Per exemple, està inacabat a Itàlia, on els ciutadans de Lombardia tenen enormes dificultats a l'hora d'entendre els sicilians i els calabresos. No només per qüestions idiomàtiques, és que no s'entenen. Després hi ha senyals separatistes també a Alemanya, com ha dit la professora Kania. També hi ha unes identificacions molt més locals que no pas federals a Alemanya, després tenim a Catalunya. Va haver una època en què hi havia Castella, Andalusia, Astúries, Lleó i quantes altres parts
que tenien aquesta identitat pròpia profunda. Però que no es coneixia veritablement la identitat espanyola per ells aleshores. És difícil, imagineu-vos, en el segle XIX, en el meu propi país, a Polònia, per exemple, en el darrer cens, abans de la Segona Guerra Mundial, el darrer cens que es va fer a Polònia abans de la Segona Guerra Mundial, el resultat del cens va demostrar que hi havia 1 milió d'habitants residents a Polònia que quan se'ls va preguntar quina nacionalitat té vostè, van respondre, jo sóc local, sóc autòcton. És a dir, que no van entendre la pregunta sobre la nacionalitat. Ells deien, sóc d'aquí, sóc autòcton, sóc un habitant local. Perquè clar, es plantejaven, què és una nació, què significa això? I això l'any 1931, eh? És a dir, que durant el primer terç del segle XX i alhora, a França, es va fer una recerca sociològica sobre el que la gent entén per país, per país, país en francès, país. És a dir, què significa un país? On està el teu país? Se'ls va preguntar. Doncs bé, la majoria de les persones que vivien al camp, i en aquella època la major part de la població francesa era rural i la major part de la gent vivia al camp, doncs van donar respostes que de mitjana tenien 50 quilòmetres de radi. Aquest era el seu país. El seu país era el cercle a 50 quilòmetres a la rodona. És a dir, ni tan sols era una província, era el seu barri, el seu municipi, el seu poble. I segurament aquests 50 quilòmetres era l'únic espai que havien conegut a la seva vida, perquè no existia Ryanair i no podien anar a Londres o visitar Europa. No tenien aquesta experiència de primera mà. Només tenien experiència de primera mà d'aquests 50 quilòmetres a la rodona. I aquest és un fenomen que està inacabat, repeteixo, està inacabat. Jo no crec que aquest fenomen s'acabi mai, de fet. I crec que es tracta d'un fenomen històric, aquesta idea de la sobirania territorial. Aquesta tríada entre la nació, el territori i la sobirania, aquesta tríada és un fenomen històric. Va tenir el seu principi, però potser quedi substituït en el camí per alguna cosa diferent i que la gent acabi vivint en solidaritat, amb amor, amb lleialtat i sent ciutadans lleials del país sense necessàriament haver d'anar tots i totes a la mateixa església o el divendres o el dissabte o el diumenge. És indiferent en quin dia vas a missa o en quin dia vas a l'església. Això no importava, de fet, a Bòsnia, eh? Fins les divisions nacionals de Iugoslàvia. Si jo voldria afegir una cosa també, un altre cop, em vull doncs remetre a la meva recerca. Les persones a Europa en general se senten molt satisfetes amb identitats múltiples. És a dir, que poden sentir-se europeus i es poden sentir polonesos i en alguns països doncs la identitat nacional i la identitat europea van de la mà, van juntes, però aquest sentiment de pertànyer a la raça humana, a la humanitat, també és una identitat. I això depèn un altre cop, a veure, tot parlant d'aquesta sobirania territorial. La major part de les persones a Europa se senten particularment satisfetes per la creació de la Unió Europea, per la llibertat de moviment que els permet viatjar, ja no necessiten de visats, ja poden creuar fronteres i poden anar a treballar, per exemple, més d'un milió i mig de polonesos, per cert, de seguida que van poder creuar la seva frontera, se'n van anar a treballar a la Gran Bretanya o a Alemanya. Doncs bé, per tenir un lloc de treball allà.
I ara, a la Gran Bretanya, la llengua polonesa és la segona llengua més parlada a la Gran Bretanya. Evidentment, hi ha el problema de l'etnocentrisme i el problema de no acceptar o del fet de que hi hagi doncs, el fontaner polonès o el polonès que ens agafa el lloc de feina. Però aquesta qüestió, la pregunta sobre la tolerància, és a dir, si estàs disposat o a tenir treballadors immigrants o persones d'altres religions o grups ètnics en el teu barri com a veïns, torno a repetir, Europa és relativament tolerant. Menys del 10% dels respondents no volen tenir persones d'una altra raça o treballadors immigrants. Sí, hi ha una pregunta que jo et volia formular, Kania. Per exemple, pel que fa a una religió diferent. Pel que fa a la migració de polonesos a la Gran Bretanya, quan aquest flux va començar, era una cosa que va sortir a tot arreu la premsa polonesa. Veritablement els titulars eren sobre la migració, era un tema veritablement candent en aquell moment. I molts periodistes se'n van anar a Anglaterra a entrevistar els polonesos que havien emigrat a Anglaterra per treballar i per establir-se allà. I els varen plantejar la següent pregunta. Heu marxat de Polònia? Sou emigrants? O això només és una situació temporal per guanyar una miqueta de diners i després tornar a Polònia? I el que és curiós és que la resposta és bastant similar al resultat del treball de recerca de la professora Kania. I quan es plantejava aquesta pregunta que no entenien sobre la nació, no sabien quin era el seu estatus. No ho sabien, no sabien com autodefinir-se, perquè clar, si pots viatjar lliurement a Irlanda, a Anglaterra o a Alemanya, o si hi ha alguna cosa interessant que està succeint a Bulgària, doncs me'n vaig a Bulgària, tu. I això ho pots fer, pots circular lliurement sense deixar de ser polonès. És a dir, que això ja no et marca. I mentre més jove ets, doncs més evident et resulta això, no? Aquí, per exemple, s'ha parlat de la identitat múltiple. Qualsevol persona jove que passi el dia 7 hores i mitja davant d'una pantalla, segons les estadístiques, pantalla del tipus que sigui, un iPad, un iPhone, un portàtil, un ordinador, una pantalla. Doncs bé, aquesta gent ja està practicant el que jo anomeno identitats múltiples, perquè estan presents en diferents xarxes en moments diferents i es reconcilien amb aquesta identitat múltiple. A ells no els causa cap mena de càrrec de consciència. Doncs bé, em sembla que hem acabat. Us sembla bé? Us sembla bé que acabem aquí? Professora Kania, professor Bauman, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots per la vostra atenció. Ens tornarem a trobar dijous amb la Susan George. Thank you very much.